Nassara fa feina d'ajudant de menjador a l'hotel Carles III de Castell. Du contractada dues temporades i la seva feina consisteix en mantenir les taules en perfecte estat, sobretot a l'hora de berenar. El metre diu que és una més de l'equip. M'agrada com fent els gots i que sempre ho tinguin tot aclarit, que sempre ho tinguin tot ben organitzat. A poc a poc ha anat millorant moltíssim, no? I a part de tot el que és muntar les taules, doncs ha anat agafant rols i inclús doncs ella mateixa ja pren la iniciativa per fer tota mena de feines. La cadena hotelera Artiem té en plantilla 5 persones amb discapacitat. Treballa estretament amb el Departament d'Inserció Laboral de la Fundació de Menorca, que cada any aconsegueix que 200 treballadors amb discapacitat física, sensorial o intel·lectual trobin feina. Els tècnics se posen en contacte directament amb les empreses. Fan una tasca de prospecció empresarial. Contacten amb el cap de recursos humans, amb el gerent, els expliquen el servei. També organitzen cursos de formació com aquest d'operacions bàsiques de jardineria que duen a terme en Carlos i en Jorge al celler de Binifadet. A vegades sí que pots tenir de manera prèvia la sensació que serà diferent, però nosaltres no hi notem molta diferència, la veritat.